No, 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 ràdio no, no, no. Bon matí. Ximo Rovira a Ràdio 9. Matí brillant i esplèndid, ple de sol, que anem a tindre solet també, ens ha dit el nostre meteoròleg Javi Esteve. Demà també, el diumenge igual, a partir del migdia, s'empastra una miqueta la cosa. Però en qualsevol cas, un cap de setmana estupendo per a disfrutar, segur que molts agarreu el cotxe. Per moltes voltes que ho diguem, mai n'hi ha prou. Vos volem a tots de tornada. Siguem conscients del que suposa agarrar el cotxe. Diumenge és el Dia Mundial en record de les víctimes dels accidents del trànsit. Així és que avui hem volgut dedicar-li també un temps per a parlar d'esta qüestió al programa. Moltíssimes persones són víctimes, a partir d'ahir també les famílies, i no us podeu fer una idea la quantitat de gent. Mirem al nostre voltant i tenim persones que han patit eixe drama. I com tots els drames de la vida se pot eixir, perquè avui estem en positiu en el programa, que també és el dia de la lluita contra la violència de gènere i el que volem traslladar és un missatge de calor, d'amor, un abraç. Els accidents de trànsit, mireu, suponen anualment 1.300.000 morts a l'any, 3.600 pèrdues diàries. Sí, val, i sempre estem en la mateixa. No, però jo és que conduïs molt bé, a mi això no, no, jo en el cotxe soc molt cuidadós. Cuidao, que un dia mon pare em va donar un consell a l'hora de conduir, dic, Joaquín, has de conduir com si tots estiguin locos. Hombre, no tant, no? Però hem de parar moltíssima atenció, no només en el que fem nosaltres, sinó també el que poden fer els demés. Avui volem oferir-vos la vessant més positiva, ja diguem, d'un accident. Volem parlar de persones que els pateixen, que els han patit i que els han superat. L'any en què Rosa va patir aquest accident de trànsit que ha marcat la seva vida, però que també l'ha feta tal qual és ara. Junt a la seva amiga Imma, que desgraciadament en aquell accident va faltar. I també seria important destacar que tant Rosa com Imma van tindre l'accident perquè anaven a ajudar algú, anaven a socórrer a una dona. En fi, i així està la protagonista d'esta gran història de superació, que a més té notícia perquè això s'ha transformat en un llibre i s'ha transformat en un projecte, i Rosa està estupenda. Què tal, Rosa? Bon dia. Molt bon dia, Ximo. Bueno, escoltàvem com se donava aquella notícia del teu accident. 2006, no? Sí, ja fa 4 anys, va fer 5, a partir d'enguany ja en farà 5. I què va passar? Sí, i la veritat és que, home, com tu saps, perquè se doni un accident és precís que hi hagin unes circumstàncies que l'ocasionen. Entonces, en este cas, n'hi ha diverses parts implicades. Estava el conductor que anava parlant per telèfon i no anava mirant a la carretera, seguia la xica que va perdre el control del seu vehicle i s'estrella contra nosaltres. Estava l'home que no anava mirant a la carretera i per mirar on no tocava, que això es diu efecto mirón, ens va atropellar, i estàvem nosaltres, que érem peatons en carretera, intentant auxiliar a la xica que havia provocat el primer accident. Entonces, sí, seguia una notícia molt dura. De fet, això la meva amiga falta, com heu comentat, jo vaig estar ingressa 6 mesos, porten més de 30 operacions, però tot això té una part positiva i és la que jo intente plasmar en el llibre. Perquè avui en dia, i més sumits en el temps en el que estem, la crisi, la gent s'ofega i en accidents de tràfic, en pèrdues de treball, en canvis en les seues vides que no saben com afrontar. I el meu missatge és que es pot. I més que tu, no ho sap ningú, perquè el primer que em va apoyar a tota aquesta història fa 3 anys en una lluita contra el càncer, eres tu. I me donares moltíssims ànims per dir-me que sí, que es pot, que clar que es pot. I tota aquesta història la plasme en un llibre. En vive. Un llibre que és una realitat, que tinc que ser, que agraïm a l'esforç de moltíssima gent que t'ha tirat una maneta, recordant aquell dia infaust de l'any 2006 en el que van perdre la vida Imma, l'amiga de Rosa, i Rosa estigué a 5 minuts de perdre-la, perquè has comentat 30 operacions, Rosa. Quan arribava a l'hospital
Estaves trencada per dins, absolutament. Absolutament. Bueno, ara tot això ha passat. Sí. Tens un aspecte millorable. Rosa Gràcies. està ara passant un moment vital també estupendo, perquè tens al teu costat també un gran home. Un gran home, Un gran home, increïble, sí. Que bé, que sort, no? Sí, la veritat és que sí, que gràcies a Déu. Era una de les meves preocupacions, perquè, clar, jo estava tan destrossada, tan físicament, és que tenia tot trencat. Entonces, jo em mirava i jo deia, qui me va voler a mi així ara? Això pensaves? Sí, jo pensava, ho tenia, però és que, clar, avui en dia, qui se va voler calfar el cap en una persona com jo, si n'hi ha tanta gent que està sana? No te que podries caminar, en tantes coses. No. I Rosa estava al punt d'un fallo o multiorgànic o d'algun òrgan que tenies... Sí, els pulmons. Els pulmons, la clavícula, el fetge, la pelvis, el pubis, l'omoplato, tenia traumatisme craneal, la tíbia, peroné, el nervi ciàtic... La xiqueta pot faltar, sí. Per què? Mireu. Un poquet a soles. Sí. És més... Te plantejaves això? Qui me va voler a mi? Sí. Sí, i vaig tindre al meu costat a ma tia, a Mari Carmen, i a Tere, que llavors era la dona de mon pare, perquè ma mare falta quan jo tenia 16 anys, i elles em miraven i em diuen, Rosa, és que tu eres molt més que una cama mala. De fet, quan jo vaig ingressar, la meva cama era el número 27 a salvar. Estava en la llista en el 27. En el número 27. Que tu pogueres a caminar en una cosa secundària, havia que salvar òrgans principals. Exacte, els pulmons. Jo sangrava per els bronquios. Entonces... Bueno, ho has deixat tot això reflectit en el llibre, ho afrontes a més en una càrrega de positivisme extraordinària, perquè Rosa, si és un exemple d'alguna cosa, és de superació personal. Del llibre hi ha moltes coses que podríem entretraure, però hi ha una frase que jo crec que definís la teua filosofia també. Diu, si disfrutas lo que tienes, aceptarás mejor lo que has perdido. Exacte. Això és aplicable. Oiga, vamos a aplicar-nos una gran dosis d'això tots els matins, no? Sí. Si disfrutas lo que tienes, aceptarás mejor lo que has perdido. Si n'afrontes un poc el teu dia a dia, Rosa? Sí, no, hi ha que viure, hi ha que disfrutar dels raigs de sol, hi ha que disfrutar de la brisa del mar, hi ha que disfrutar de cada sonrisa, hi ha que disfrutar de donar les gràcies per estar així. I tant que sí. Bueno, i com li has donat forma al llibre? Que començares un dia a escriure, perquè tu li preguntes a Rosa, però tu de l'accident, ella de l'accident, no se'n recorda. Jo no sé si és un mecanisme del cervell. Tu oblidares completament això i les hores posteriors? És una defensa de l'organisme, què sé jo, no? Pot ser, també. La veritat és que vaig tindre un traumatisme craneal molt fort i entonces el nostre cervell és com un ordinador, que si li pegues un bac ja me diràs tu el que queda i com funciona. Se l'han portat un cotxe, a com anava el cotxe? El cotxe anava, ell diu que anava a 110, però tingué una frenada de 37 metres i jo vaig anar enganxant el guardabarros els 37 metres fins que parar. Entonces, claro, el colp segué immenso. És més, ja no és que no recorde aquest dia, perquè vaig tindre un colp molt fort al cap, és que hi ha moments a la meva vida que tampoc recorde. Però això és normal perquè la informació s'almacena, com dir-ho d'alguna forma, dins de cèl·lules que la tenen. Si es necrosen i es moren, tu la perds. Entonces, però hi ha molta gent, com les teues ties, que t'han ajudat. Que m'han ajudat i que m'han ajudat a tirar avant, exacte. I a més és que jo també, jo tenia una cosa superclara. Jo quan vaig despertar d'allí sense saber què havia passat, jo tenia molt clar que anava a eixir. És que era una cosa que tenia claríssima i la gent els metges pensaven que em quedava tetraplèxica i vaig dir, i uns cocos! Dic, sí, dona, tu saps jo el que em meneges? I és que jo soc supernerviosa. Jo no puc quedar-me tetraplèxica. Imagina tot per dins, que no pot ser, això no pot ser. Entonces, pues no, jo tinc que donar guerra i ha jugat a bàsquet, ha jugat en caire de rodes, per cert, que això també segué. Bueno, jo he jugat a bàsquet 10 anys en la meva vida, però després de tenir l'accident, allí en l'hospital, com fas una altra xicoteta família, pues entonces juguen a bàsquet i vaig descobrir el bàsquet en caire de rodes, que això és tot un logro. Això és increïble, perquè si intentar clavar la pilota dins d'un aro ja és difícil, imagina fer-ho sentar. O sigui, això és bomba, va! Això és que va tot a una, sí. La contraportada del llibre, a més, hi ha fotografies de Rosa en algun dels metges que l'han ajudat, està el doctor Trull, per a tots un record, doctora Marc, el doctor Ferrer, el doctor Cavades, el dia que entrevistarem el doctor Cavades, a més, Rosa va fer un record al doctor també entrant per telèfon. Mira, parlant d'entrar per telèfon, vols que saludem una amiga? Vinga. Hola, Anna.
Ui! Hola, Ximo, què tal? Ui, què tal? Hola, Rosa. Que t'escolta. Hola, Rosa. Anna és Anna Novella, Sí. també sap el que és patir el tema dels accidents, Anna? També ho saps, també. Sí, claro que lo sé. I a més és presidenta de l'associació i delegada a la Comunitat Valenciana de Stop Accidents. En el llibre també hi ha un suport de Stop Accidents i estem recordant, Anna, que el diumenge és el dia en el que se'n recordem de les víctimes i, en fi, reivindiquem que se conduïsca millor. Que, bueno, Sí. ¿qué? ¿Así tensa Rosa? No sé qué le dius. Ay, un beso muy fuerte a Rosa. Rosa es como su libro, vida pura, en estado puro. Emana energía por todos los poros de su cuerpo y bueno, y ha conseguido pues de un trágico accidente que podía haber quedado, pues como ella decía hace un momentito, tetrapléjica, parapléjica, etcétera. Y bueno, ha conseguido seguir adelante y sigue en ello, no se rinde. Molt bé, és una història que crec que pot ajudar a molts que estiguin escoltant-nos, a famílies que tenen familiars d'accidents que estan ara mateix ingressats, que estan en situacions complicades. Vinga, sí se pot, clar. Claro que se puede salir de situaciones difíciles en esta vida. Lo único que es irreversible es la muerte y mientras haya vida hay esperanza, con lo cual siempre debes de cogerte a lo que puedas, ¿no? Y cuando ocurre un siniestro de tráfico con víctima mortal, no es que lo superes, porque no lo superas nunca, las víctimas que están a su alrededor, los familiares, pero sí que te enseñan a vivir de nuevo. I debes d'aprender. El diumenge és el dia en record a les víctimes. Sí, no sé, teniu previst alguna cosa? Rosa me fa una seña, algo vol dir-te, Anna, espera. Sí, dime. Ana, que muchas gracias. Espero ayudar a mucha gente con mi libro, pero sobre todo quiero reivindicar vuestra labor y vuestra lucha por ayudar a las personas afectadas, tanto a las víctimas como a los familiares, por esa lucha increíble que tenéis, que sé que ahora tenéis un proyecto muy grande que es intentar poner pues la seguridad vial como asignatura en nuestras vidas. Gracias por esclarecer un poco esos puntos negros en carretera, por atendernos siempre, por ayudarnos siempre y por apoyarnos. Gracias sobre todo por estar ahí. Y gracias por dejarme que colabore con vosotros. Gracias a ti, Rosa. Muchas gracias a ti, cariño. Bueno, ja sé que el diumenge hi ha molts actes, i tant que sí, que les víctimes d'accidents de trànsit sàpiguen que també hi ha una associació que els abraça, que estem ahí al seu costat. Voleu fer algun tipus d'acte reivindicatiu? Sí, vamos a ver. El tercer domingo de noviembre se conmemora todos los años el Día Mundial en recuerdo de las víctimas de los accidentes de tráfico. Este año coincidía con las elecciones generales. Claro, coincidía con el 20N, ¿verdad? Estuvimos hablando, ¿no? Lo tenemos que poner otro domingo para que coincide con las elecciones, ¿verdad? Entonces, al coincidir, pues lo hemos pospuesto, pues que es mucho mejor para todos, ¿no? Cada cosa en su momento y punto. Y entonces será este domingo, día 27 de noviembre, a las 11:30, en la Plaza de la Virgen de Valencia. Y bueno, el acto es muy sencillo, pero a la vez muy emotivo, ¿no? Lo que se pretende es que no se caiga en el olvido del número de víctimas que hay todos los años, tanto de muertes como de lesionados graves, por culpa de los siniestros de tráfico. Que no seamos una mera estadística y que el resto de la ciudadanía se dé cuenta de que cualquiera puede estar ahí en un momento. Mira, m'agradaria, Anna i Rosa, que escoltarem una persona que també, si sap de lo que parla, del tema dels accidents de trànsit. Estem parlant de Bartolomé Vargas, fiscal de Seguretat Vial. Sí, està ahí. És una idea... No, tenim... Bueno, consistiguera, perquè no ha pogut estar este matí, però ens ha deixat el seu missatge. Ja sabeu que l'any que ve la Fiscalia posa en marxa, a València, un projecte pilot molt interessant. Rehabilitar els conductors condenats per delictes contra la seguretat del trànsit per consum d'alcohol o que siguen reincidents. Y así ens ho explica el fiscal Bartolomé. Seleccionando procedimientos penales en que detectemos un riesgo debido a las reiteradas conductas infractoras por conducción embriagado, ¿no? Y en el proceso proponiendo medidas de condicionamiento, diciéndole a estas personas, mire usted, suspendemos el ingreso en prisión. Bien, lo suspendemos. A cambio se somete usted a un proceso de deshabituación. Bueno, pues es en par, como explica Bartolomé, es otro luchador, Increíble, Ana Rosa, increíble. Sí, también. Es una iniciativa muy interesante. Sí, no deja de ser interesante la iniciativa. No he hablado con él aún de este tema. Me dijo el otro día que lo vi que teníamos que hablar. Supongo que será por esto y por otras muchas cosas. Pero bueno, todo lo que sea para mejorar la seguridad vial, desde luego
lo cogemos en positivo, ¿no? Aquí pues habría que matizar cosas con él, que ahora pues antes de que lo hable con él no quiero pronunciarme. He oído también que se está proyectando el hecho de que cada 5 años todos los conductores pasemos una especie de examen de reciclaje, que tampoco estaria mal que nos dona la solució. Petragueres, el canal quan tenies 18 anys, escolta, i és una cosa que hem de tindre molt present dia a dia, però no m'agradaria acabar esta xerrada sense convidar-vos a tots a la presentació de... Home, a que ara en Nadal, en establecimientos del ramo, estaria bé que comprareu el llibre, perquè no és que Rosa González vagi a fer-se rica, ni molt menys, perquè tot això després els diners a saber on els donarà ella, perquè sempre està donant tot, però en fi, que compreu el llibre, però es presenta en Benifaió. En Benifaió, en el Col·legi Crist Rei, a les 7:30 de la vesprà, el dia 1 de desembre. 1 de desembre, que cau en... Dijous. Dijous de vesprà. A les 7:30 en el Col·legi Crist Rei. Qui vulgui acudir... Que vinga, exacte. L'editorial del llibre és Cultivar Libros, saps que tinc grans ponents a la meva taula, com per exemple estaràs tu. Algo m'han dit. Estaràs tu. Bueno, n'hi ha altres que diran coses entrellat. Jo vaig allí si puc atreure un somriure personal. Clar que sí. Volem fer algo molt alegre, volem donar vida en aquesta presentació. Jo el que vull, sobretot el que pretenc és que la gent vinga i que passe un bon moment. I després, si vol, que compre el llibre. Vull dir-te, jo no vaig a fer una presentació per vendre un llibre, jo vaig a fer una presentació per fer-los riure i per traure emocions i sensacions i que canvien un poquet el seu xip del dia a dia. I si els pareix bonico i tenen ganes, pues que el compren. Això és. Ella és Rosa González, ja dic que d'alguna manera exemplifica el que pot ser tirar cap endavant en la vida i després d'un accident de trànsit. Vaig enviar a Ana un bes molt fort. Ana, ja saps que estem així per lo que vulguis, ¿eh? Lo sé, Chimo, muchas gracias. Un beset, Ana. Un beset, molt beset, el dijous. Hasta el dijous, Ana. Sí, fins al dijous. Sí, també. Ahí estaré, clar. Que meravella. Mira, vos convidem. Farem un tuit i un Facebook també per a que el personal a través de les xarxes socials acudisca també i tiri una maneta si pot ser. Rosa, besos. Ana, besos. Gràcies. Moltes gràcies a tu, Ximo. Gràcies.